Comencem aquest tercer temps amb el gran protagonista del partit, amb el referent de l'equip, Gerard Moreno. Se'ns acaben els adjectius per descriure't a tu i la temporada que estàs fent. Bueno, moltes gràcies. Crec que l'equip ha fet un gran treball, no? I bueno, crec que la victòria és merescuda. Me n'alegro molt, no, per la gent, perquè portàvem una ratxa que no ens agradava, no? I bueno, avui crec que han gaudit i se'n van molt contents a casa, no? com nosaltres. Premi merescut, no?, per l'ocasió de la primera part, per com ha lluitat l'equip, per com ha estat. Com has vist la jugada del gol? Bueno, crec que hem tingut opcions, no? fins al final, així s'ha vist, no? I bueno, l'acció del gol jo crec que amb Sergio, no, tinc una connexió especial. És un jugador molt gran, no? I bueno, m'ha fet un centre molt bo i he intentat, no, aprofitar l'última, no, que teníem i bueno, ha sortit bé la jugada i me n'alegro per el gran treball que ha fet tot l'equip, no? La celebració bé mereixia aquesta alegria, no?, que tenia la gent. Primera victòria contra el Madrid a casa i de nou la teva imatge juntament amb la graderia. Bueno, com et dic, no? Crec que ens mereixíem perquè veníem d'una ratxa dolenta, no? I crec que aquesta victòria ens donarà un impuls molt gran. Esperem, no, que la gent pues, hagi gaudit. Intentem, no, sempre que gaudeixin, però bueno, hem d'anar ara pas a pas, anar a créixer i que la connexió, no, de la grada amb l'equip sigui molt bona. Moltes gràcies, Gerard. Gràcies pel gol i a seguir en aquest moment de forma. Gràcies a vosaltres. Bueno, Óscar, qué victoria tan importante, ¿no? 31 puntos y el equipo respira. Sí, la verdad que era algo que necesitábamos, estábamos trabajando para eso y bueno, hoy se nos dio la victoria. Ya veníamos de unos partidos que empatábamos y bueno, estábamos cerca y yo creo que al final, bueno, hoy se nos da esa recompensa y es algo que nos ayuda porque bueno, ya sumamos, que era lo que queríamos. Y triunfo de prestigio contra otro grande que ha vuelto a caer aquí en el estadio, que os refuerza moralmente y avisa a todo el mundo de que el Español está aquí y el Español está fuerte para este tramo final, ¿no? Sí, exactamente. Yo creo que es un poco extraño también porque los partidos que tal vez debíamos haber ganado no fue así, y contra los equipos grandes este año hemos ganado aquí en casa y yo creo que bueno, que esas cosas tenemos que aprender y mejorarlas para ser cada día más fuerte en este estadio y todos los puntos que disputemos acá pues que los podamos ganar. ¿Cómo has visto el partido desde la parte defensiva? ¿Has tenido a Bale en algunos tramos, a Isco en otros de falso 9, a Asensio que también entraba, Lucas, al final Benzema? ¿Partido complejo para los centrales? Sí, sabíamos obviamente del nivel de jugadores que ellos tienen. Durante mucho tiempo lo han demostrado y bueno, nosotros sabemos que tenemos que estar muy atentos en todas las jugadas porque bueno, te pueden hacer o crear cualquier opción de gol y yo creo que al final hicimos un buen trabajo todo el equipo. Gracias, Mae, mucha suerte. Y seguimos amb Pablo Piatti y Pablo, ha vuelto a caer otro grande, cayó ya el Barça, cayó el Atlético de Madrid y hoy ha caído el Real Madrid. Sí, creo que una victoria merecida, justa, porque el equipo hizo un grandísimo esfuerzo y bueno, anuló prácticamente por momentos a un Real Madrid. ¿Cómo lo habéis visto desde dentro? Partido frío, con un ambiente gélido, pero aún así la afición ha estado... ¿Cómo lo habéis sentido? No, bueno, la verdad que agradecido a la gente que vino hoy. Sé que era un día difícil, era un martes, bueno, al final con un clima bastante complicado, pero bueno, hoy la gente estuvo apoyando y eso se agradece, ¿no? Ese calor dentro del campo se siente. Y déjame preguntarte cómo está ahora el vestuario. Imagino que bastante contento, ¿no? ¿Le habéis pedido algo al míster? Nada, bueno, seguir trabajando. Al final creo que esto es importante para nosotros a nivel de moral y bueno, creo que tenemos que seguir en esta línea, ¿no? Gracias, Pablo, i a seguir el domingo en València contra el Levante. I tanquem aquest tercer temps amb el Kaiser de l'equip, amb David López. David, ja va passar el dia del Barcelona, en el minut 88 Melendo, el dia de l'Atlético amb Sergio García al final, i avui una altra vegada, el moment indicat, Gerard Moreno i cap a dins. Sí, està clar que se'ns estan donant bé aquest any aquests equips. És importantíssim que l'equip sàpiga aguantar fins al final sense concedir cap tipus d'ocasions ni cap jugada, i s'ha mantingut de peu fins al final, fins a l'últim minut no ens hem rendit, no ens hem vingut a baix i bueno, jo crec que hem obtingut el merescut premi perquè ja hi havia algun parell de jugades que ens hem apropat molt i bueno, crec que ha sigut merescut. Potser, David, ara el repte és aquesta condició de matar gegants, mantenir aquest nivell contra els equips d'un perfil més baix?
som conscients que ho hem de fer millor contra els equips que a priori són més assequibles. Està clar que el nivell de la Lliga també ha pujat molt i hi ha molts equips que tenen equipassos i que tenen grans jugadors i que juguen molt bé, però som conscients que hem de fer-ho millor contra aquests equips, que no ens val simplement fer bons partits contra els equips grans i en això estem. Òbviament jo crec que és un problema de motivació, no de motivació, perdó, de confiança, i la victòria d'avui ens vindrà molt bé per donar-nos aquesta moral que ens falta. En tot cas, com bé dius, és una injecció de moral per a aquests 20.000 aficionats pericos que han vingut avui, tot i el fred i totes les condicions climatològiques, i per l'equip per afrontar el proper partit del diumenge i tot el que ha de venir en aquest tram final de Lliga, oi? Sí, això és, sobretot també agrair a la gent que ha vingut, perquè avui feia molt fred, plovia i tot, i no és fàcil venir, a més entre setmana, agrair-los perquè els hem sentit fins al final i la victòria és en part seva, i res, intentar amb aquestes victòries enganxar la gent perquè ens animin així fins al final. I deixa'm preguntar-te l'última, a nosaltres se'ns acaben els adjectius per Gerard Moreno. A tu, com descrius la gran temporada del Gerard? Home, doncs és el nostre killer, és el jugador de referència que tenim nosaltres i ens està donant molts punts. Està clar que està en un moment de forma espectacular i tenim que aprofitar-ho. Gràcies, David, i a sobre la victòria. Vinga, gràcies.